Autoinscripció a un curs a l'aula virtual del CFA Manuel Sacristán. Autoinscripció és el procés per apuntar-se un mateix a un curs determinat dels que s'ofereixen a través de l'aula virtual del CFA Manuel Sacristán. Normalment es fa a partir de la indicació del professor de la matèria. Evidentment cal estar validat, és a dir, cal haver-se registrat un mateix o que t'hagi registrat el professorat. Per a l'autoinscripció a un curs de l'aula virtual has d'esperar a que algun professor o algun responsable digui que t'hi has d'inscriure per tu mateix. Moltes vegades és el propi professorat el que inscriu l'alumnat al curs. Llavors aquí parlarem del cas en el que t'hagis d'inscriure tu mateix. El primer de tot és entrar a l'aula virtual en les teves credencials i una vegada validat veuràs els cursos disponibles. Potser un d'ells ja serà el que estàs buscant. Si no, potser el professorat t'ha facilitat un enllaç per correu electrònic o d'alguna manera i també pot passar que el curs al que has d'accedir estigui als menús de la barra vermella de la part superior. En intentar accedir al curs, probablement et demanarà un codi per inscriure't. Si no te'n demana, estaràs inscrit automàticament, però normalment per inscriure's, poder lliurar tasques i que te les puguin corregir, cal fer una inscripció amb una clau, una paraula de pas, un password, que et facilitarà el mateix professorat. Quan feu clic en un curs del vostre tauler, pot passar que aquest curs permeti accés com a visitant i com a visitant no pots fer lliuraments ni rebre qualificacions i que estigui també autoritzada la autoinscripció. Llavors, en aquest cas, apareix a la part esquerra un bloc d'administració amb una opció que es diu Inscriu-me al curs. Fent clic a aquesta opció apareixerà un diàleg perquè puguis introduir la clau d'inscripció o el password. Depèn del nivell del zoom del navegador o la resolució de la pantalla, potser t'hauràs de desplaçar cap avall per la pàgina per veure aquest bloc i aquesta opció. I aquest és l'aspecte que té la pàgina d'inscripció a un curs. Primer et diu el nom del curs, la descripció del curs perquè identifiquis si realment és el que vols, l'espai on has d'escriure la paraula clau per a l'autoinscripció, que normalment te l'ha de dir el professorat, i al final un botó que diu Inscriu-me, que és per acabar amb la inscripció. Amb això ja estàs inscrit o inscrita al curs, però potser t'has equivocat, no era aquest el curs. Pots cancel·lar la teva inscripció en el mateix bloc. Ara l'enllaç es diu Cancel·la la meva inscripció en i el nom del curs. En cancel·lar la teva inscripció al curs pots perdre les qualificacions del curs, les seccions de tutoria, etc. Per això et demana confirmació. És important que només et cancel·lis la teva inscripció a un curs si t'acabes d'equivocar ara mateix i no si ja portes una part del curs feta. En aquest cas ha de ser el professorat qui faci el procediment de cancel·lació de la inscripció o el mecanisme que calgui per mantenir les teves qualificacions, etc. I amb això ja quedes inscrita o inscrit o desinscrita o desinscrit al curs.